Ànimo! Vinga, que s'acaba la pujada terrible. Sí, aquesta és la terrible, els altres ja no ho són. Quasi planer, tot planer i baixada. No, baixada no. Després. Ah, tu vas llarga, tots tres són llarga? Llarga, els tres. Molt bé, doncs vinga. Doncs així ara anem... Ui, aquest tros d'aquí davant és molt maco, eh? Sí, bon dia. Hola. Bon dia, hola. Vinga, que està molt bé això. Cada vegada fa menys pujada. D'aquí cap endavant, aquí no, aquest tros encara no. Aquest tros té que pujar fins aquí, sí. És que puja dret això, No, que va. Molt bé, ànimo! Vinga. Aquesta cara que no sembli de derrotada. Vinga, bon dia, hola. Ànimo. Que això no ha sigut res. Ara ve el planer. Sí. Ara ve lo bo? Sí, ara més pla, tot més pla. Bueno, així rai. Bon dia. Vinga, cap allà. Som-hi. Allà, que ara gireu aquí a la dreta. Molt bé. Sí. Bon dia. Hola. Bon dia. Vinga. Què tal? Ànimo. Ànimo, bon dia. Bon dia. Bon dia, hola. Molt bé. Gràcies pels ànims. Ànimo. Sí, mira, això a mi m'és fàcil. Nosaltres més negre. Bon dia. Ànimo. Molt bon dia. I bon sol. I bona pujada. Bon dia. Molt bé. Ànimo. Molt bé. Vinga. Que estàs a punt d'agafar la Maria. Bon dia. Hola. Ànimo. Vinga. Ànimo. Que no queda res, ja. Bueno, cada vegada queda menys. Però la llarga et queda una miqueta més, sí. La llarga. És cert, ja crec. Vinga, bon dia. Fins ara. Bon dia, ànimos, vinga, que a partir d'aquí això és quasi pla. Quasi. Sí. Aquest tros és el fotut. Fins aquí, que sí? favor. Que puja molt. Hòstia. Que sí? I els... I aquí porten ja 12 o 13 quilòmetres. Que sí. Bon dia! Hola! Molt bé! Ànimo! Que s'ha acabat la pujada dura. S'ha acabat la pujada forta i ja l'han passat. Bon dia! Molt bé! Ens està costant, Home! A mi no massa, jo ho tinc fàcil, però vosaltres ho teniu fort, Ara sí, cap amunt, cap allà. Ara 300 metres. Ànimo, molt bé! Bon dia! Ei! La Maite! Esteu aquí mateix! Molt bé! Ja ho tenim. Què diu? Què és el que no tens? Ja ho tenim. Ah, això sí, l'ànimo no es perd mai, Vinga, bon dia. Bon dia. Maite, la senyora Maite també. Vinga! Que aquest trosset és fort, però es fa i s'acaba. Ànimo! No corris! Jo mentre s'acabi en tinc prou. Jo dic a veure si així aplaudint igual t'agafa per sortir corrent. No. No perillo. Xino. Bon dia. Bon dia. Ànimo, hola. Aquí estem. Hola a tothom, estem animats, sí? Vamos allá. Molt bé. Vinga, aquest tros és una miqueta fotut, però ara ja està. tenim els planers. Bon dia. Bon dia tinguem. Bon dia. Hola. Ànimo. Vamos allá. Mig fet, això, sí senyor.
168 i 157. 157 primer, 157 i 158. Ànimo, bon dia. Bon dia. Hola.